Fustes, cargols, tornavisos i martells, filferro, molta traça i paciència. Aquests van ser els materials i eines necessaris per a les famílies per a construir una caixa niu. Abans de posar-se a treballar, però, el monitor, que va dirigir el taller, va passar unes diapositives amb una petita explicació teòrica sobre la seva funció, la seva importància i com muntar-la. Va destacar que la manca de forats als boscos per a niuar era un dels grans motius per a la seva construcció. Durant aquesta explicació, les fotografies dels ocells que habitaven aquestes caixes, sent el més comú d'ells la mallerenga, va despertar l'interès en nens i nenes. Després d'una estona cargolant i picant amb l'ajuda dels pares, els nius van quedar enllestits. Ara només caldrà esperar fins al 26 de febrer per a penjar-les i fins al 30 d'abril per veure si els petits ocells hi fan niuada.